Hola! Jo soc la mare i em dic Lupe. I jo soc la seva filla i em dic Janna. Bueno, els materials que farem servir seran un foli blanc, regla, les tisores, La goma? un boli de punta fina de color negre, un llapis i retoladors. Per començar, agafarem el foli i li farem 3 triangles iguals i que estiguin junts. Vols que te'ls vagi fent i t'ho expliques? Sí. Vale? Que siguin de llargada, sí, d'alçada 8 centímetres 8, val? i d'amplada 7. Perfecte. Continua explicant. Bueno, quan els tinguem acabats, els retallarem, que estiguin tots junts, i els doblarem, de mida que quedi un triangle sol. Saps? Com veus, ja com aquest. Així. Els doblem i ens queden. 3 triangles com aquests. Vale? Un així i l'altre així. Perfecte. Ja l'hem retallat nosaltres i ens ha quedat així. Vale? Per una cara li posem cola i el tanquem. Bueno, vale? Quan el tanquem ens quedarà aquí com un barret. Veieu? Una barretina. I ara comencem a decorar. Agafem el color granate i li fem el glaçat cacau. Veieu? Així. Ara ho tanquem. Qui vulgui pot posar purpurina o... Sí, jo aquí dono idees, però podeu fer el que vulgueu. I ara amb el color vermell, el granate no, el vermell. I li fem els ulls. Els ulls poden ser com vulgueu, Veieu? Jo l'he fet així. Queda bé. Perfecte. Ara agafem el negre i li fem els llavis, només la forma. Aquí sota. Vale? Els ulls els hem fet aquí dintre i la boca aquí sota. Doncs jo l'he fet així. Vale? Ara tornem a agafar el vermell o el rosa, jo ara agafaré, per exemple, el rosa, i pintem els llavis. Vale? Ja tenim pintat i ara farem com uns piquets perquè semblin xutxes o el que vulgueu. Jo faré els piquets de color groc i com un color així verd-blau. Ens ha quedat així i ara si voleu a sota jo li faig rodones. Que les rodones també poden significar també xutxes o el que us he dit abans. El que vulgueu. I ens ha quedat així. Aquesta és la teva manualitat? Sí. Quin nom li poses? Gelatarina. I és un punt de llibre? Sí. I això on es posa? Mira, us faig una demostra. Veieu, ara aquí tinc un llibre. Per exemple, si jo passo per aquí, a la pàgina l'agafes i fiques per dintre. Veieu? I ens queda així. Ho tanquem i ja sabem per on anem.
Que xulo. I ja està. Molt bé, gràcies.